Hola, bon dia a tots. Vull presentar la posada en marxa del bany de terres de Palma. És una iniciativa pilot que posam a dins i que s'emmarca a dins el parc agrari de la ciutat de Palma i que el que cerca és recuperar l'activitat agrícola de Palma. Com bé sabeu, Palma és una ciutat que tots els seus voltants eren molt productives a nivell agrícola i que pràcticament la ciutat vivia de la producció que es tenia en els seus voltants i moltes d'aquestes terres han anat perdent el que és la seva activitat agrícola per múltiples motius. I per això el que cercam és justament recuperar aquesta activitat i reforçar tot el que és el sector agrícola al voltant de la ciutat de Palma. Perquè m'afegim una idea, Palma probablement sigui la segona ciutat que tingui l'extensió més gran agrícola de tota Mallorca. I és algo que de vegades tots els ciutadans i totes les institucions de la ciutat de vegades ens no oblida. La idea és justament fer justícia amb aquest sector tan important. Avui m'acompanyen Nicolau Canyelles, coordinador, que és una de les persones que ha impulsat el Parc Agrari, i la Natàlia Carrillo, que és la tècnica de Medi Ambient, que també ha posat en marxa aquest projecte. I en Nofre Fullana, que és el director tècnic d'APAEM, que serà el que vos explicarà més detall totes, en què consisteix exactament el bany de terres. Perquè ens entenguem, un banc de terres és, per simplificar-ho molt, una manera i una eina que el que cerca és posar en contacte propietaris que tinguin terrenys que actualment no s'estan conreant, que no estan en explotació, amb agricultors o persones que tenen interès en posar-los en explotació i poder-los utilitzar. I aleshores, a través del banc de terres, el que se fa és cercar aquesta relació i que això sigui una relació fructífera, tant per un, per el propietari, perquè de qualque manera en pot treure un cert rendiment econòmic i, a més, la terra es cuida i es recupera, i per una altra banda, per la persona que està explotant aquestes terres, perquè en pot treure també un rendiment. I la ciutat hi guanya perquè tenim un sector agrícola que es potencia. La majoria d'aquestes explotacions noves són explotacions emmarcades dins el que coneixem com agricultura ecològica i de quilòmetre zero. És a dir, aleshores donem un pas més en tota la sostenibilitat que tan necessària és. I tot això, com estava dient, s'emmarca, i jo diria que és el primer projecte de realitat dins el gran projecte que és el Parc Agrari de Palma, que ja vos hem presentat altres vegades i que compartim Ajuntament de Palma, Conselleria d'Agricultura, tant dins l'Ajuntament de Palma, el Departament de Medi Ambient i el d'Urbanisme, i la Universitat i altres entitats d'agricultors que són els que l'han impulsat i que li donen el seu contingut. Pues, sense enrotllar-me més, ara veurem un vídeo i Nofre Fullana vos farà l'explicació detallada de en què consisteix el banc de terres. Gràcies. Com sabràs, Palma no és només Palma. Això, això o això també és Palma. No fa tant, les terres de Palma eren de les més productives de l'illa i bona part del que s'hi cultivava es consumia a la mateixa ciutat. En els darrers 60 anys, però, a Palma han desaparegut el 85% d'explotacions agràries i només queden en producció un terç de les hectàrees que es dedicaven a l'agricultura. Tan sols un de cada 10 aliments que es consumeixen a ciutat provenen dels seus voltants. Els pagesos i pageses que encara hi sobreviuen estan amenaçats per múltiples factors. Aquesta tardor, l'Ajuntament de Palma durà a terme una prova pilot de banc de terres, una eina per posar en contacte propietaris de terres i persones que vulguin dedicar-se a l'agricultura o a la ramaderia. Potser és una primera passa per aturar l'abandonament de l'activitat agrària a Palma, on cada pam de terra té molt de valor. Entra, apunta-t'hi. Si tens terres en desús i vols que algú les gestioni, o si cerques terreny per cultivar, ara tens una oportunitat. Perquè l'agricultura a Palma és necessària i ens beneficia a tots. Perquè Palma és un mosaic i junts podran recuperar el color de les seves terres. Bé, bon dia a tots. Som Nofre Fullana, coordinador tècnic d'APAEM, Associació de Productors d'Agricultura
Ecològica de Mallorca. Bé, primer de tot, volia agrair a l'Ajuntament de Palma aquesta iniciativa. La veritat és que disposar d'un bany de terres crec que és una passa molt important per començar a fer feina per fora vila de ciutat. Agrair també la feina a l'equip tècnic d'APAEMA i simplement ara vos volia mostrar una petita presentació que mostra una miqueta les dades del context des d'allà on partim, no? D'alguna manera, si veiem tota aquesta àrea de color beix, de color marronet, és l'àrea, aquella superfície que encara avui en dia podem considerar com a sòl rústic, no? Que podria ser perfectament en producció. En color groig, les parcel·les de patrimoni rústic de l'Ajuntament de Palma, i en blau és, diguéssim, la xarxa hídrica. Com bé diu el vídeo, des de fa 60 anys el nombre d'explotacions agràries a Palma ha davallat de forma molt important. Estem parlant que s'han perdut aproximadament un 85% de les explotacions agràries de Palma. Si passem al següent, aquestes taques, aquests quadradets, indiquen aquelles finques que s'han perdut, que s'han abandonat en els darrers 15 anys. Com veus, el procés d'abandonament, el ritme d'abandonament, s'està accelerant en els darrers anys, no? I d'alguna manera el bany de terres ve a solucionar o a intentar solucionar aquesta situació posant a disposició aquells terrenys que estiguin en desús per a aquella gent que la vulgui cultivar. Ja sigui per començar, per iniciar una activitat agrària o bé per ampliar l'explotació agrària que ja tenen en marxa. És un projecte pilot, com bé ha indicat en Ramon, ara tenim per davant 2 mesos de feina, però en funció de la resposta de la ciutadania és un projecte que creiem que se pot ampliar i pot tenir molt de futur. La nostra feina d'APAEMA aquí de dins té, diguéssim, 3 cames. Primer de tot, una web, allà on han construït ara aquestes setmanes passades, que ja posem a disposició de les persones i a partir de la qual tant propietaris com demandants de terra poden inscriure-se a través d'un formulari i amb la informació que ens aportaran iniciarem un servei de mediació, un servei que servirà per posar d'acord tant propietaris com demandants en les diferents opcions d'acord que hi pugui haver, cessió d'ús, lloguer, etc. Per altra banda, durant el mes de novembre oferirem uns cursos de formació per a aquelles persones que vulguin demandar terra, uns cursos centrats en l'agricultura ecològica, és a dir, serviran com a introducció en aquesta activitat. I finalment, comentar-vos que... bé, això és una miqueta el protocol que seguiria cadascuna de les figures d'aquest banc de terres. Els propietaris, això seria el protocol, el camí a seguir per oferir aquesta terra. Primer de tot és omplir un formulari. Llavors, des de l'equip tècnic d'APAEMA, faríem una visita a la seva finca per veure in situ quines característiques té, infraestructures, maquinària, si té aigua, si no té aigua, etc. A partir d'aquí, se publicaria una petita fitxa en el mapa de la pàgina web. Per altra banda, el camí a seguir per part del demandant de terra seria bàsicament consultar en el mapa quina seria aquella finca que podria ser d'interès i a continuació s'apuntarien en el formulari de demandants de terra. No? En aquest impàs entre s'inscripció en el formulari i accedir a una finca, és allà on entrapàvem amb aquest servei de mediació. No? Enqueixarem una miqueta els demandants amb l'oferta de terres que hi pugui haver. I finalment, un pic ja hi hagi un primer contacte dinamitzat per APAEMA entre els demandants i els propietaris, faríem una miqueta de seguiment dels primers mesos d'activitat en aquella finca. Per acabar, simplement recordar que durant aquesta setmana presentarem el pilot de banc de terres en els diferents barris més rurals de Palma, com són, demà ho presentem a Son Sardina, a les 7:30, dijous a les 7:30 també a Sant Jordi, i finalment divendres a Son Ferriol, una miqueta per intentar acostar aquesta nova eina que disposarà Palma a la gent que per ventura és el públic objectiu. No? Així que moltes gràcies.